Hola, bon dia. Hola, bon dia. Els nens i nenes de F4 us volen presentar la llegenda de Sant Jordi. Aplausos. Visca. Vet aquí una vegada que en un castell hi havia un rei. Saluda, rei. Molt bé. Una reina. Molt bé, podeu parlar, eh? I una princesa molt bufona. Molt bé. Cada dia sortien a fer una volta pel castell. A la fer una volteta. Patim, patam, patum. Tiruratitutitutum. Patim, patim, patum. Tututututututum. Molt bé. Estaven molt feliços. Però no, perquè allà a prop hi havia, mireu bé, el drac ferotge. Vine, drac, vine. Espanta el públic, espanta'l. Molt bé. El drac va anar a preguntar per la princesa. Digues, vull la princesa. Vull la princesa. Què, li donem àrids? No! Digues, doncs me l'emporto la força. Ara, fes-li una empenta a l'àrids. Una empenta, empent-li. Tu ets el drac. El drac és fort. Dóna-li una empenta. O tira-li foc. Vinga. Vaja, drac. Fes una empenta, fes-li. Toma! A la reina. Toma, i a la princesa te l'emportes. No, no, la princesa no li pegues. A l'emporta-te-la, lleva-te-la a l'arbre. Ah, se l'emporta a l'arbre. Molt bé, lliga-la, lliga-la. Muy bien, i vigiles. Muy bien, llavors el rei i la reina es queden molt tristos. Ploreu una mica, va, ploreu. Ai, que pena. Què podem ajudar-vos? Sí. Cridem a Sant Jordi tots junts? Sí. Mira, por ahí viene Sant Jordi, Sant Jordi, Sant Jordi, saluda. Xócala. Bien, hola, que fuerte. Saluda, saluda. Molt bé, ves saludant a tots els nens. Muy bien, el caballo també saluda. Bien, Sant Jordi, Sant Jordi. Yo soy ahora yo soy el Sant Jordi. Bueno, la próxima. Molt bé, Sant Jordi, pregunta què passa, pregunta què passa. Molt bé. Doncs què diu Sant Jordi? Jo la salvaré. Jo la salvaré. Molt bé. S'aparta el rei i la reina. Veniu aquí, que ara ve la lluita, eh? I ara el drac que s'acosti. Pum, pum. Ui, comença la lluita. El drac se cau a terra. I de la sang del drac surt una rosa. Sant Jordi l'agafa, li dona la princesa i la princesa, agraïda, li fa una abraçada. Visca Sant Jordi! Visca!